Listo. Rueda de prensa de Pep Busquets, si tenéis alguna pregunta. Pep, sensacions després del debut. Bueno, ara mateix molt content, il·lusionat amb l'equip, sobretot content per haver pogut tindre minuts al partit, poder haver ajudat a l'equip, i a sobre, bueno, què millor que fer-ho, pues, debutant i guanyant un partit fàcil així bueno, de més de 30 punts. Vaig estar molt còmode, així que de moment molt content. Vas tenir una setmana perquè no vas poder debutar davant Castelló, sobretot per agafar dinàmica d'equip. Sí, aviam, per mi no va ser del tot dolent perquè així vaig poder adaptar-me del tot a l'equip, vaig poder aprendre amb tot el playbook de l'equip, així que per mi va ser més fàcil. Una victòria de 34-36 punts és una barbaritat en l'Ebro. Què sensacions te deixa l'equip vist el primer partit que vas jugar? Sí, clar, això no sol passar. Bueno, guanyar així tan fàcil com tu has dit, sempre t'ajuda, et dona un plus de confiança i pues, també veus com és l'equip, el que és capaç de fer aquest equip i el que podríem arribar a fer. Pues, això, molt content i pues, amb esperances de poder fer alguna cosa guai. Què queda per veure la millor versió de Pep Busquets? Ah, bueno, suposo que pues, setmana a setmana anirem millorant. Anar coneixent l'equip, anar saber quins són els punts forts de l'equip per intentar ajudar al màxim i pues, això anar millorant cada setmana. Els companys, ho dic perquè coneixies el Galán quan vas arribar, has tingut temps d'anar Sí, coneixent i anar ja adaptant-te. m'he adaptat del tot, jo crec. Jo crec que ja he estat amb tots, he parlat amb tots. A més, tots són molt amables, tots t'acullen molt bé, molt ràpid, així que amb això molt agraït. Una prova de foc, el proper divendres. Ah, sí, sens dubte és un partit difícil, però bueno, pues, com està l'equip, com abans hem parlat, pues, no ho veig tan complicat poder anar i treure una victòria. También hay diferencias, Pep, en Leb Oro, el partido de Castellón, nada que ver con el partido aquí del otro día. Bueno, también se jugó en casa, que aquí en Alicante pues, la gente anima mucho, apoya mucho al equipo, y eso siempre es, yo creo que es más fácil jugar un partido así. Pero bueno, es que este fin de semana nos salió todo muy bien, jugamos un partidazo, así que a ver si podemos alargar estos partidos y seguir jugando así. ¿Esperabas en la categoría de plata un ambiente como el que está ofreciendo, perdón, en la categoría de segunda categoría me refiero del baloncesto español, si te esperabas un ambiente como el que empieza ya a ofrecer el centro de tecnificación de Alicante? A mí me hablaron muy bien, sobre todo de aquí de Alicante, y la verdad es que no me esperaba tanta gente. Tampoco me esperaba que estuvieran todo el partido animando, así que para mí un puntazo. Perfecto. Gracias.